segurament heu deduït, no som a Andorra. Hem vingut fins a Vilassar de Mar, a Catalunya, on viu l'economista Santiago Niño Becerra. Amb ell volem fer una radiografia del present i del futur del nostre país. I ja que n'és expert, intentar treure-li alguna predicció del món que ens espera. Fa més de 10 anys, el catedràtic en estructura econòmica va ser un dels primers experts al món en identificar la crisi financera que havia d'engolir-nos. I ara, en el seu nou llibre, augura la fi del capitalisme. Després de la Segona Guerra Mundial, el missatge que es va donar a tota la població, bàsicament del món occidental, estic parlant, va ser de, si tu treballes, si fas les coses bé, si t'esforces, arribaràs i viuràs bé. Això serà cert, però per a la majoria de la població no. És a dir, jo crec que ara entrem en una fase de diverses dècades, d'allò que diuen encefalograma plano. És a dir, que la majoria de la població estarà estancada. Segons els seus càlculs, en els pròxims 45 anys, la tecnologia serà tan avançada que la massa salarial deixarà d'existir i només una minoria tindrà el privilegi de treballar. Això comportarà una caiguda del poder adquisitiu de les persones i la imposició d'una renda bàsica universal. La renda bàsica, és cert que Andorra tindrà més problemes de posar-la en marxa que França, evidentment. El que passa és que el problema no serà tan elevat, ni molt menys, per aquesta situació que vostès tenen de que la immigració, el contracte de treball està vinculat al permís de residència, amb la qual a les dolentes vostès només tindran la població autòctona, és a dir, les persones que tenen passaport. La seva visió del món posa sobre la taula, més que mai, la necessitat de canviar el model econòmic andorrà. Fer un hotel i omplir-lo de turistes és molt fàcil, és a dir, això no té massa problema. Si a la vegada tens al costat unes botigues i hi ha una diferència de preu sensible amb el país on procedeixen aquests turistes, doncs fantàstic. Clar, què passa? En primer lloc, aquesta diferència de preus cada vegada és més baixa. Jo em vaig quedar de pedra la primera vegada que vaig sentir que persones que viuen a Andorra compren a Amazon. És a dir, dius, ostres... jo crec que la sortida pot, és a dir, atraure o start-ups, o atraure seus de societats, o atraure laboratoris d'investigació, és a dir, ha de ser aquesta banda, és a dir, cridar, donar, no només avantatges fiscals, perquè els avantatges fiscals es poden acabar. És a dir, que crear un hinterland en la qual el capital, les empreses, es trobin bé i generin PIB, però realment generin PIB, no PIB basat en el comerç, PIB basat en la recerca i en el desenvolupament d'activitats d'economia real. En aquest futur, per alguns distòpic, els estats perdran protagonisme i els nous governants mundials seran les grans corporacions. I no cal anar tan lluny per adonar-se'n. La facturació que van fer el 2019 les 10 empreses més importants del planeta supera el PIB del Regne Unit. Una empresa que està present en 160 països està per damunt dels estats. Aquestes empreses cada vegada s'estan estenent més a nivell geogràfic, però a la vegada estan subministrant una quantitat creixent de productes. Amazon, per exemple, va començar venent llibres i DVDs. I ara, és a dir, pots comprar qualsevol cosa en Amazon. No? Apple, per exemple, el nivell de cotització d'Apple és una quantitat que supera en 750.000 milions el producte interior brut d'Espanya. Cada vegada tendeixen a haver menys empreses i més potents. Una economia basada en el turisme i la construcció i la dependència dels països veïns són debilitats que han fet perdre 30 anys al país, segons Niño Becerra. Als anys 90, començament del 2000, jo crec que atraure societats, seus de societats europees i americanes, és a dir, fer un mini Irlanda, jo crec que hagués sigut una bona idea.
Jo crec que ara és molt difícil. Perquè també es va parlar de fer un hospital d'èlite. Sí, però és que, per exemple, a Turquia això ja ho està muntant. Ara per ara, la via que sembla ser que estan, bueno, estan cridant molt vostès és atraure residents. Sí, sí, però el resident té un problema, un resident. Un resident pot estar avui aquí i demà se'n pot anar a un altre lloc. M'explico? És a dir, tots aquests youtubers i gent famosa, rica, que, bueno, però torno a dir, avui estan aquí i demà poden estar en un altre lloc, que té uns altres avantatges. És a dir, no és una activitat que es genera a dins. Jo crec que si Andorra aprofundeix en el tema d'atraure coneixement i atraure capital, atraure seus d'empreses, oferint, evidentment, no només el tema fiscal, sinó oferint unes condicions, un entorn, etcètera, etcètera, per al que és la població andorrana, jo crec que hi ha sortida, hi ha possibilitat. Jo crec. El que passa és que, clar, és a dir, ara ja, jo penso que Andorra ja no pot perdre ni un segon. I malgrat la pandèmia, ha estat un accelerador d'aquest procés per a alguns inevitable, estem davant d'un camí sense retorn en l'evolució d'un sistema que ha regit el món del segle XX.